Hola amics, avui us parlo de la teràpia craniosacral. El sistema craniosacral del nostre cos és el sistema que va des del crani fins al sacre. D'aquí surten tots els nervis del nostre cos. Per tant, treballem el sistema nerviós. Però a la vegada, a part del sistema musculoesquelètic, que tots sabem que tenim contractures per nervis i tal, fixeu-vos, tenen a veure amb tots els òrgans del nostre cos. Per tant, treballant el sistema craniosacral podem treballar el cor, els pulmons, l'intestí. La teràpia craniosacral és una teràpia molt suau i molt profunda, que per això, com que és tan suau, es pot treballar tant amb bebès, amb embarassades, amb persones molt grans, amb gent molt malaltona. Llavors, és una teràpia que va molt bé, per què? Perquè estem treballant tot el nostre cos, des del sistema nerviós cap als nostres òrgans. Espero que això us agradi aquest petit vídeo i que us faci pensar si potser us interessaria fer alguna teràpia d'aquestes.